Hola a tots, benvinguts de nou al canal La Mares de Lectures, jo em dic Marta. Avui vinc amb un vídeo una mica diferent, fins ara només havia fet vlogs al canal, a aquest canal, però bueno, em venia de gust fer una mica un vídeo diferent. He decidit fer un vídeo de recomanacions. A mi m'agrada molt llegir clàssics, fa ja uns quants anys que assíduament llegeixo clàssics, i doncs em venia una mica de gust fer un vídeo de per on començar a llegir clàssics, si algú està interessat en començar a llegir-los o li fa una miqueta de respecte. Doncs vinc amb un vídeo per intentar fer entendre que els clàssics no són ni millors ni pitjors que la literatura contemporània, simplement són llibres que jo crec que han passat el filtre del temps i que han agradat a moltíssims lectors i això fa que avui en dia el seguim tenint amb nosaltres. I bé, amb aquest vídeo tampoc vull donar a entendre que jo soc cap tipus d'experta en literatura clàssica, perquè no és així. Parlo totalment des de l'amor a la literatura i des de la perspectiva d'una lectora normal i corrent com qualsevol altra. Però bueno, això, com a mi els llibres clàssics m'agraden moltíssim, em venia de gust fer un vídeo d'aquest estil. I bé, per on començo? Doncs crec que començaré una mica parlant des de la meva experiència, de la meva pròpia experiència. Jo, d'adolescent, vaig llegir algunes novel·les clàssiques, tipus Orgull i prejudici o Cims borrascosos, però una vegada vaig començar a la universitat, com que el tema de la lectura va quedar apartat i vaig estar uns quants anys sense llegir o llegint novel·la contemporània, best-seller, aquest tipus de lectures, fins que cap al 2017 o així vaig descobrir Booktube i Bookstagram i vaig començar a seguir moltes editorials a Instagram i es va obrir un món nou de possibilitats per mi. I una de les primeres novel·les clàssiques que vaig llegir en aquell moment, en el 2017, és un clàssic dels clàssics que a més ara en aquest mes d'octubre-novembre ve perfecte i em va agradar molt. De fet, és una de les, jo diria que la meva novel·la preferida de tots els temps i es tracta de Frankenstein de Mary Shelley. És una novel·la que a més el moment en què va ser escrita també és molt peculiar. La Mary Shelley estava casada amb Percy Shelley, si no m'equivoco, sí, Percy Shelley, i els va convidar Lord Byron a Villa Diodati a passar, no sé si una nit o no, no me'n recordo, uns dies a Villa Diodati i a l'estiu, i aquell estiu es coneix com l'estiu sense sol o alguna cosa així, perquè va entrar en erupció un volcà i amb les cendres i de més no es veia bé. Això va obligar que estiguessin tancats a Villa Diodati, se'ls hi ocorregués escriure històries de terror o de misteri, i Mary Shelley va escriure Frankenstein allà. A més, també Polidori va escriure El vampir, que també és un clàssic. I és una història molt curiosa de com es va crear aquesta història. I què trobem a Frankenstein? Doncs a Frankenstein seguim a Victor Frankenstein, un científic que decideix desafiar les lleis de la física, de la química, de tot, i crea un monstre, gràcies també a un fenomen meteorològic, té vida aquest monstre. Jo trobo que Frankenstein, més que una novel·la de terror o de por, és una novel·la que reflexa el pitjor de l'ésser humà, que quan intentes anar de llest i desafiar la naturalesa et surt malament i tot es gira en contra teu i, no sé, jo trobo que és un llibre fantàstic que amb una història aparentment senzilla, de ciència-ficció o algo precursor a la ciència-ficció,
jo crec que senta una mica les bases d'intentar donar una espècie de lliçó amb la ciència-ficció, amb algo inventat, intenta donar una espècie de lliçó i senta les bases del que potser acabarà sent la ciència-ficció futura, per exemple, Dune amb el tema de l'ecologisme, o no sé, això és el que em fa reflexionar quan vaig llegir Frankenstein, que Frankenstein senta les bases de la ciència-ficció actual i no sé, per mi és una porta d'entrada fantàstica per començar amb els clàssics, amb aquesta història. Jo trobo que és perfecta per començar a llegir clàssics i us la recomano moltíssim. Què més? Una de les novel·les que també vaig llegir quan vaig decidir retomar aquest hàbit de lectura de clàssics va ser Una habitació pròpia de Virginia Woolf. Jo el vaig llegir en aquesta edició, però bueno, us deixaré la portada en català en algun lloc. I és un assaig bastant curt, però molt dens. Estan transcrites aquí dues conferències que va donar l'autora el 1928 sobre feminisme i no sé, jo trobo que és una història, un assaig molt interessant per començar una mica a conèixer l'autora. Una autora que a mi em genera molta curiositat i per això vaig decidir començar per aquest, per conèixer-la una mica. Trobo que és un assaig molt interessant que parla una mica de lo difícil que han tingut les dones al llarg de la història per poder escriure i de lo fàcil que hagués estat que les dones tinguessin una habitació pròpia on poder escriure, on poder pensar i on poder deixar volar la seva imaginació i les seves dots escriptores i artístiques. I bé, doncs això és el que ens parla aquí la Virginia Woolf, Una habitació pròpia. Super recomanat també per començar a llegir clàssics d'un altre estil, d'una manera més assagística, que potser poden arribar d'una altra manera al lector. Bé, aquí queda la recomanació també, molt, molt recomanat. D'altra banda, jo havia llegit Jane Austen quan era adolescent, ja us he comentat, vaig llegir Orgull i Prejudici, també vaig llegir Seny i Sentiment quan era adolescent, però bé, quan vaig retomar el tema de la lectura, vaig decidir llegir una novel·la més curta de Jane Austen per recordar una miqueta com era ella, la seva manera d'escriure, i vaig optar per llegir L'Abadia de Northanger. A mi és una història que m'agrada moltíssim, és bastant curteta comparada amb les altres novel·les de l'autora i en aquesta història seguim a la Catherine Morland, una noia humil que sembla que era filla d'un clèric. Bueno, la majoria de protagonistes d'aquesta època eren filles de clèrics, però bueno. La Catherine Morland se'n va, no sé si és que fa molt de temps que el vaig llegir, però se'n va a Bath i allà coneix a dues famílies, una família més vanitosa, més poc recomanable, i una altra família que és d'una classe social una miqueta més alta que ella i que viuen a l'Abadia de Northanger, la conviden a anar allà. I Catherine Morland li agrada llegir novel·les gòtiques. Hi ha una autora, la Anne Radcliffe, que li agrada molt a la Catherine Morland i llegeix les seves novel·les. Los misterios de Udolpho és una novel·la gòtica i està com molt influenciada per aquestes històries i es munta les seves pel·lícules en el seu cap sobre que l'Abadia de Northanger està com encantada i es munta unes pel·lícules ella tota sola que fan molta gràcia, que està explicat amb la fina ironia de la Jane Austen tan característica i no sé, és una novel·la potser més senzilla que la resta, però que té els elements típics de la Jane Austen que la fan tan característica i no sé, a mi em va agradar moltíssim, així que també super recomanat per començar a llegir clàssics i entrar-se potser en el món de Jane Austen. Jo crec que és una molt bona opció i la veritat és que ara parlant d'ella m'han entrat moltíssimes ganes de rellegir-lo. Potser succeirà aviat, no ho sé. Aquí us el deixo també, aquesta super recomanació. D'altra banda, jo havia llegit Cims borrascosos quan era adolescent i quan vaig decidir retomar una miqueta la lectura també vaig llegir Jane Eyre, però sí que és veritat que Jane Eyre potser de la Charlotte Brontë és de les novel·les que menys m'agrada i
Després vaig decidir llegir una altra germana Bronte per veure què tal, i vaig llegir, no en aquesta preciosa edició, sinó en una altra que tinc també, en castellà, però vaig llegir Agnes Grey d'Anne Bronte fa això, cap al 2017 o por ahí el vaig llegir, i em va agradar força, la veritat. Sí que és veritat que Jane Eyre és una història molt més desenvolupada, molt més llarga, molt més potent, però Agnes Grey trobo que és una història perfecta per començar a llegir clàssics perquè és més curtet, la història potser és més senzilla i bueno, molt disfrutable. Agnes Grey és una jove que és filla d'una família molt senzilla i que necessiten diners, i ella decideix ser institutriu, cosa que la seva família no acaba de veure bé perquè ella és molt jove, però bueno, llavors se'n va posar en una família on veurà una manera de viure diferent i coneixerà a persones que la influenciaran i la faran evolucionar també com a persona. No sé, és una història que denuncia una miqueta el tema de com vivien les institutrius en l'època victoriana i el maltractades que estaven, i trobo que és una història molt interessant, una mica per conèixer el context històric de l'època i també per endinsar-se en la vida de les Bronte i en conèixer les seves obres i què és el que escrivien. I trobo que la Anne Bronte escrivia molt bé, per mi és la meva germana preferida de les Bronte, ja ho he dit moltes vegades, però és que és així, a mi m'agrada moltíssim. La llogatera de Wildfell Hall, que és la seva altra novel·la, és meravellosa, però trobo que Agnes Grey és una molt bona porta d'entrada tant per endinsar-se en els clàssics com en les novel·les de les germanes Bronte. És una molt, molt bona opció, i a més Bien Edicions ara ha editat Agnes Grey en aquesta preciosa edició en el seu Club Victoria, que és una edició fantàstica i super recomanat. D'altra banda, també vaig llegir, també fa uns quants anys, un llibret molt curtet, molt fi, d'un autor també clàssic, que tira més cap a la banda del misteri i terror, no? I es tracta de L'estrany cas del Dr. Jekyll i Mr. Hyde, del Robert Louis Stevenson. Jo tinc aquesta edició super fineta, super petita. És una història molt curta, molt entretinguda, que bueno, a aquestes alçades de la vida jo crec que tothom sap de què va aquesta història tan curta, però bueno, parla sobre la doble personalitat, és una història que succeeix a Londres, és una història d'intriga i de misteri molt entretinguda, molt curta, molt fàcil de llegir, i jo trobo que també és una porta d'entrada als clàssics fantàstica, super recomanat. Jo el vaig llegir també fa bastant de temps, però m'atreveixo a recomanar-lo perquè em guardo un molt bon record, i res. Llavors, d'altra banda, Bien Edicions té una col·lecció que es diu Petits plaers, que editen alta literatura en petites dosis, i bueno, jo soc molt fan dels Petits plaers de Bien Edicions. Trobo que editen joies, petites joies que a vegades no es troben en català, i no sé, jo he llegit ja bastants i a mi m'han agradat, la gran majoria m'han agradat moltíssim. I aquests són els llibres que he llegit més recentment. Els que us he parlat fins ara eren llibres que he llegit fa uns quants anys. Aquests els he llegit en els últims, no sé, 2 anys o un any i alguna cosa. I són llibres de literatura clàssica que a mi m'han agradat molt i que us recomano per si voleu endinsar-vos en això, la literatura més clàssica. Primer de tot, crec que us parlaré una mica per ordre de publicació de Bien Edicions. I ja està. El primer de tots, que crec que és el número 1 de la col·lecció, es tracta del Regne de les dones d'Anton Txékhov, un rus, que normalment els russos, a mi al principi em donava una miqueta més de respecte, res més lluny de la realitat, perquè realment la literatura russa és igual d'assequible que la resta. Potser podries dir que és una mica més densa, però realment a mi no m'ho sembla. En el Regne de les dones seguim una dona que ha heretat una propietat i una fàbrica, i observem una mica el dilema d'aquesta dona després de deixar de formar part una mica del poble, del pueblo llano, no? I formar part d'aquesta, no aristocràcia, però d'aquests rics
que tampoc l'acaben d'acceptar pel seu origen humil, no? I una mica parla d'això, de les dificultats que té aquesta dona per obrir-se pas en aquest món de rics que no l'acaben d'acceptar i que tampoc ja no forma part del món dels pobres, del que procedia, no? De l'origen humil que ella tenia. No sé, a mi és una història que em va agradar, és molt curtet, tampoc és la millor història que llegireu mai, però bueno, em va semblar molt interessant, molt fàcil de llegir i realment una molt bona porta d'entrada també per llegir literatura clàssica russa, així que super recomanat. El següent també que us volia recomanar també és un clàssic rus, un altre autor que a mi em va conquistar, em va captivar amb aquesta petita història. Es tracta d'Ivan Turgenev, Dos amics, una història també molt curteta, molt fàcil de llegir, que parla sobre dos amics de diferent classe social però que viuen un al costat de l'altre i bueno, doncs, un d'ells decideix ajudar l'altre a trobar una dona i per casar-se i bueno, doncs, van fent diverses visites a diverses cases per presentar-li doncs, a dones al seu amic i bueno, assistim a aquesta petita recerca d'una esposa que, bueno, que al final potser es gira una mica la truita i passen coses que no t'esperes. No sé, està molt ben explicat, molt ben narrat, trobo que Turgenev és un bon narrador, a mi m'agrada molt i també el trobo una molt bona porta d'entrada per endinsar-se en els clàssics russos i conèixer doncs, això, autors no tan coneguts, potser com d'altres, però també igual d'interessants per descobrir. D'altra banda, un altre clàssic que a mi em va captivar dels petits plaers es tracta de El blat tendre de Colette. És una història molt tendra, molt maca, la veritat és que a mi m'agrada moltíssim. La Vinca i el Philip són dos adolescents que han crescut junts, que han estiuejat junts durant molt de temps i bueno, doncs estan en aquesta edat de descobrir coses noves que es comencen a treure, però bueno, durant aquest estiu en el qual es centra la història passaran algunes coses que potser els allunyen una mica. No sé, és una història molt maca, a mi em va enganxar moltíssim i el trobo fantàstic també per endinsar-se en els clàssics, molt recomanat. D'altra banda també Henry James és un autor que fa una miqueta de por, no sé, a mi pel que he llegit d'ell i de la seva manera d'escriure hi ha novel·les que són força complicades de llegir. Jo, el primer llibre que vaig llegir d'ell va ser Otra vuelta de tuerca, que fa bastant de temps que el vaig llegir, no me'n recordo molt bé de la història, però sí que és veritat que Viena Edicions ha editat Pandora, de Henry James, i el vaig llegir potser farà uns mesos i en guardo un molt bon record. Pandora és una dona de poble que es munta en un vaixell per anar als Estats Units i allà coneix a un diplomàtic alemany que es queda una mica prendat d'ella i de la seva manera i la seva desenvoltura en aquest ambient i bueno, es pensa que no la tornarà a trobar mai més, aquesta noia tan diferent, però bueno, res més lluny de la realitat perquè sí que la torna a trobar i quan se la troba molt canviada, molt diferent i bueno, doncs Pandora ha evolucionat molt en la seva vida i bé, és una història també molt interessant, molt fàcil, molt curteta de llegir i super recomanat. I per últim, l'últim clàssic que us volia recomanar, per iniciar-se en el món dels clàssics, es tracta d'Una vila a Florència de William Somerset Maugham. És una història també fantàstica, enganxa moltíssim. Més que una història agradable i estiuenca, com es podria pensar, sí que és una història estiuenca, però és una història amb una trama de misteri, bueno, no, és que potser no seria de misteri perquè realment saps el que ha passat en tot moment, però bueno, té un moment a la meitat de la novel·la que passa una cosa que enganxa un muntó. Seguim a la Mary Panton, una jove que ha llogat una casa a Florència durant l'estiu i bueno, ella ha rebut moltes propostes de matrimoni però sap que l'opció correcta seria casar-se amb un home que aviat rebrà una posició a un càrrec de responsabilitat de la Índia. El que passa que passen coses
i els seus plans potser es veuran una mica estroncats i, bueno, no sé, és una història molt guai. Això, el que passa a la meitat de la novel·la que no t'esperes per res, la fan trepidant i que no puguis parar de llegir. Es llegeix en un momentet, és potser una de les més llargues, però es llegeix en un moment, enganxa molt i també el trobo una molt bona porta d'entrada per començar amb els clàssics. I res, fins aquí aquest vídeo de recomanacions per començar amb els clàssics. Espero que us hagi agradat. No sé, comenteu-me sota els comentaris si heu llegit algun dels llibres que he recomanat, si em recomaneu algun altre clàssic així més facilet, més entretingut de llegir, que no algú tan més farragós i més complicat. Estaré encantada de llegir el que em recomaneu. I res, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat i ens veiem en el proper vídeo. Adeu!